Ens trobem en el dia 143 de la pandèmia i permeteu-me que el pensament d'avui vaig al voltant del desenvolupament sostingut, que no pot durar sempre, perquè els recursos naturals no són infinits. La Terra ja ha començat a degradar-se de manera accelerada, per molt que no ho vulguem acceptar. Sabem que el planeta ja no es troba en condicions de donar tot el necessari per al desenvolupament sostingut. I és per això que hem de fer tots els possibles per aconseguir un desenvolupament sostenible. No cal explotar els recursos de manera salvatge i a curt termini. Cal tractar-los com ho faria un bon jardiner. L'energia i els recursos han de ser renovables.